Hola, què tal? I molt benvinguts a aquesta secció Els likes parlen de l'Evangeli. L'Evangeli d'avui ens demostra com Jesús passa per reconciliar-nos amb ell. I ho fa d'una manera molt interessant. I Jesús es deixa veure, Jesús passa per la nostra vida. Veiem com passa per la vida de Zaqueu. Zaqueu, baixa de pressa, que avui m'haig d'hostatjar a casa teva. Ell baixà de pressa i el va acollir amb alegria. I fixeu-vos l'actitud de Zaqueu. Senyor, dono als pobres la meitat dels meus béns i als qui he exigit més diners del compte els en restitueixo 4 vegades més. Jesús li digué: avui ha entrat la salvació en aquesta casa, perquè també aquest home és fill d'Abraham. El fill de l'home ha vingut a buscar i salvar allò que s'havia perdut. Quanta gent estan perduts, desorientats, frustrats, que estan patint l'abandó, la incomprensió, la injustícia en tants camps i en tants àmbits. Però Jesús passa, Jesús ens crida mitjançant persones, mitjançant la seva paraula, el seu evangeli, mitjançant la seva força que es va estenent de generació en generació. I ens crida perquè ens convertim, i també crida a tota aquesta gent rica. Diu, Zaqueu era cap dels publicans, era un home ric. Jesús també busca els rics perquè facin justícia. Busca a tots i es deixa trobar pels pobres i es deixa trobar pels rics. No fa distincions perquè Jesús mira el cor de l'home necessitat de salvació. Serà molt dur amb els rics, és més difícil que un ric entri al regne del cel que es passi pel forat d'una agulla un elefant, una frase d'aquest estil. Per què Jesús és tan dur amb els rics? Perquè Jesús s'adona de la hipocresia de molts rics, que passen dels pobres, fins i tot aquells pobres que tenen un nom, que són coneguts, no els pobres que desconeixem, sinó aquells que coneixem, aquells a qui nosaltres podem donar una paraula d'ànim, podem escoltar, podem ajudar. Són aquests els pobres que Jesús vol que ajudem amb la nostra riquesa, no només material, sinó sobretot espiritual, comprensiva. Aquesta és l'actitud. I amb aquesta actitud, avui també en aquest evangeli, en aquests últims dies de durant l'any, un any litúrgic que s'acaba aquest diumenge, festa de Crist Rei, Jesús ens diu, sí, a tu, que ets ric en tantes coses, també t'he vingut a salvar, també et pots convertir, perquè Jesús ha vingut a buscar i salvar allò que s'havia perdut. Jesús, Déu de misericòrdia, Déu que ens salve. Fins aquí els likes parlen de l'Evangeli.